La puta! Vale, he petat alguna cosa i ara em permet passar cap a on. Aquí. Vale. Cura. Tancada. Au, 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 au. Aquests són els bitxarracos que no... Ah, mira! Wow, wow, wow. Era cap aquí, ho he vist abans. Hi havia la porta. Vale. Punt de control. Fins a l'altra punta, tu. Però bueno, va. Esquerra. No ho sabem. Tenen per intuïció totalment, eh? Mira, aquí. Bé, em falta un altre encara, eh?
No, anirem a l'inici. Mira, allí dalt, allí dalt, l'he vist. Ah, no, aquest ja estava. Merda. Mira, aquí. Per aquí no. Per baix. Per aquí, per aquí, per aquí. Vinga, vinga. Oh. Vale. Uf. I jefe, eh? És el jefe final, ja, o què? No, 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 que queda aquest. A veure si deu quedar amb, amb lo gran que és tot això. Vale, va. Ezuhu Paluno, el salvador. S'està curant? Deixes en pau, fill de puta! Què m'has fet? Cura, per si cas. Ah, tot, tot aquí. Thank you.
Ara ets mal pare. Uau, uau, uau! M'ha tocat, eh? No, no em xuclis vida, cabrón! Vale. Cura't, cura't, cabrón! Uau! Cura't. No, em xuclis vida! No em matis. Cura. I cura. Ja tinc, tinc set curacions. Si no em fa un insta-kill... Vale, abans ho dic, eh? Que tinc està bonit, ja, hòstia. No! No! Última curació. ¡Vamos! Mejora los efectos adicionales de las armas equipadas. ¡Guau! No importa lo fuerte que te vuelvas, tu corazón es débil. Bueno, lo dirás tú. Uau, quin vici, nen, quin vici! Assassinato d'un dios. Ep, hi ha camí, eh? Volia trobar la senyoreta, no? Vale, senyoreta, on ets? Però no és la senyoreta, és un senyoret. Na, t'anomo jo. Mater jo. Na. No puc pujar a nivell... Tècniques secretes... Tanto dos... Bona. Los confines! Bé, ho deixarem aquí, eh?
veure quin tipus d'enemics tenen, a veure. Que pesats amb el Telegram, vaig a tancar el Telegram. Fora. Home. Que surtin aquí que es gravin els missatges que m'envien. Cabrón, m'ha esquivat. Passo de tu, home. Pesats els putos bitxo bola aquests, eh? Bueno, sort que podré viure una vegada, no? Collons, tu... Thank you.
Aquí tenía una misión, campo de combate de tercera, no sé qué. Tío, los putos bichos volan, ¿eh? Que estoy a punto de morir. Bicho gran allà dalt, eh? Hòstia, dos jefes alhora, tu. Aquests eren jefes normals abans. Vale, mor, però resucito. Si faig l'atac especial, em curo més. Uau, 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 uau. Ah, que me deixa cargatun, només em queda una. Que em torna a aparèixer. No! Cura't, cura't, cura't dos, tres. Estic tirant-ho tot, eh? Tot a l'hora. Uau, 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 uau.
He mort! No, li quedava molt poc! Bueno, això és molt heavy metal, penya. Es veu que ara ja estic com a la recta final, on es van repetint, van sortint un enemic de cada, dels que ja he derrotat. I venga. És com passar-te el joc un altre cop, no? Ara em queda visitar... Una això d'aquí, eh? Que no hi aniré ara, però... Ara plego. Ara plego. Ah, mira, aquest vol que mati el Beowulf. Vale. Jo ja m'aniré cap allí, a veure... Ah, espera, també puc anar... A entregar l'ànima a la senyora? A fer falta, eh? Tinc que donar-te una ànima, clar que sí, el de l'elfo palumo aquest. Què em dones? Coneixement d'anillo anular. Permite la creació d'anillo anular. Vale, però què fa l'anillo anular? Aquí. Ara que jo els mato d'un tiró, de tiró no sé. El abismo. Más vale retroceder, pero a ver. Ni tan sols amb l'entorxa, però si tenia l'habilitat aquella de fer llum. Mira, fins i tot aquesta que té, no? A veure... Amb entorxa, la llum divina i el poder aquell de... you
Dai, arriva i tirane. Puta idea d'on estic anant, però ei. Ouch. Mira, aquí, aquí, cap a baix, cap a baix. Ara no els vull cargar, però... Però ressuscito, oi? Ressuscito, digue'm que ressuscito. Vale, ara ja no, eh? L'he quedat, però només tenia 7.000 punts. Bueno, però tot i no veure un pimiento... A veure... Què hi ha aquí, què hi ha? No sé si aquest ja queda desbloquejat i em puc teletransportar allà, a veure... Sí! Va, perquè en realitat no l'he vist. I puc cuinar, puc fer de tot. Mira, la cuina casera és lo bo, és lo que em dona 80%.
Vale. Des d'aquí hauria de tenir un accés a la dreta, a l'esquerra, vull dir, perdó. Potser el que passa és que hi ha una porta tancada o alguna cosa així. Mira cap aquí, eh? Avall, tu, cap avall. Tot això, tio. Joder. El puto jefe aquell. Joder, nen, és que no veig una merda. Uau. Que dur que és aquest, eh? Vale, ho deixem aquí, penya. He d'anar a jalar algo i a preparar-me per currar. Així que... Han sigut 3 hores, 3 hores de directe. De... Bueno, no estava en directe, estava només gravant. Però bueno, 3 hores, eh? M'he cargat a un munt de jefes, ha sigut... Ha sigut fructífer, la veritat. Vinga, m'acomiado. Adeu, adeu, que vagi bé.